Badalona i Generalitat uneixen esforços per reduir el nombre de menors tutelats per al govern català que estan en centres d'acollida. Es calcula que a Catalunya hi ha una vuitantena d'infants d'entre 0 i 6 anys que estan a l'espera de ser acollits. Aquesta setmana, Ajuntament i Generalitat han signat un conveni per promoure l'acolliment familiar. I és que Badalona és un dels 8 municipis prioritaris per a la Generalitat per trobar famílies acollidores. Ho és juntament amb Barcelona, l'Hospitalet, Cornellà, Sant Boi, Santa Coloma, Sant Vicenç dels Horts i Mataró, ja que en aquestes ciutats és on més infants hi ha que necessiten ser acollits. Per promoure aquest gest, el Departament de Treball, Afers Socials i Família ha posat en marxa la segona setmana de l'acolliment familiar a Badalona. Durant tota aquesta setmana s'han programat xerrades informatives i accions per promoure què és l'acolliment i quines famílies ho poden fer. Aquesta experiència ja es va fer l'any passat a Sabadell i des de llavors hi ha 8 noves famílies cada mes interessades en acollir. L'any passat, com vam comentar, parlàvem de 100 nens que estan institucionalitzats que necessitarien família perquè són de 0 a 6 anys. Ara em sembla que són 80, per tant 20 ja han anat en famílies. Ara són nens que tenen condicionants afegits a l'entorn i per tant es necessita buscar la família idònea. Però 8 vegades més és una molt bona dada i per tant representa que la sensibilització i saber què és l'acolliment ja comença a ser més en l'àmbit general. D'acolliments familiars n'hi ha de molts tipus i depèn bàsicament de la situació familiar del menor. Poden ser uns mesos mentre es fa el diagnòstic de la seva situació i poden fer-se permanents. En molts casos els infants arriben a la majoria d'edat amb la seva família d'acollida. Els acolliments d'urgència i diagnòstic són aquells que no superen els 6 mesos i que substitueixen el centre d'acollida. En aquest interval, els tècnics de l'àmbit de la infància decideixen el destí del nen i, per tant, exploren el seu entorn per comprovar quina mesura necessitarà. Els acolliments simples són aquells en què es veu possibilitat de retorn amb els pares biològics en un període que no supera els 2 anys. I, finalment, els acolliments permanents són aquells en què se sap quan arriba el nen o nena, però no quan marxa, ja que els equips tècnics consideren que necessitaran més temps per treballar amb la família d'origen. Existeix la possibilitat que s'allargui i que, per tant, pugui estar fins a la majoria d'edat amb la família d'acollit. Al final, el tema de la temporalitat depèn de les necessitats del nen, que no deixen de ser les necessitats de les seves famílies d'origen. Llavors, nosaltres el que fem és una crida a la ciutadania perquè al final cada oferiment de cada família ens pot servir per un cas concret d'un infant. L'administració proveeix amb una prestació econòmica bàsica a les famílies acollidores de 300 a 400 euros. A banda d'això, també s'assignen uns complements en relació a les especificitats de cada nen, com per exemple si es tracta d'un nen amb discapacitat o bé un grup de germans en lloc d'un sol nen. Com a novetat, s'ha introduït un complement anomenat Respir de 60 euros al mes, que serviria per pagar colònies o casals que els pares fins ara pagaven pel seu compte. A Catalunya hi ha 600 famílies que acullen un miler de nens tutelats per la Generalitat. Nosaltres, al programa, hem volgut conèixer una d'aquestes famílies acollidores, una d'aquí, de Badalona. Van acollir 2 germans l'any 2002 i ara, 15 anys després, ja formen part de la seva família. És en Lluís Vallès, el president de la Coordinadora d'Associacions de Famílies Acollidores de Catalunya. Hi ha un moment vital que consideres de dir què fas amb la teva vida, no? I una manera d'aportar a la societat és acollir uns nens que coneixes que viuen en centre i coneixes el programa d'acolliment, no? Primer coneixes el que és l'acolliment i després dius, bueno, jo per què no em puc, diguem-ne, fer la mena de paternitat, fer-la d'aquesta manera, no? D'acollir uns nens que saps que no tenen ni pare ni mare i fer-los tu la substitució del seu pare i de la seva mare, no? I que en lloc que visquin en un centre de menors visquin a casa teva. Normalment, quan vas fent el curs de formació i una mica les expectatives, vas una mica quadrant el teu perfil. O sigui, en el sentit de dir, jo a què estic disposat, no? I en aquest moment nosaltres vam decidir disposar-nos a un parell de germans. O sigui, estàvem com més... estàvem oberts a que no només fos un, que amb 2 pensàvem que podíem. Jo crec que el curs de formació i les entitats aquestes t'ajuden una mica a quadrar a on tu pots arribar i quin és el perfil que pots oferir. Quan nosaltres vam començar a acollir,
hi havia molts aspectes tant legals com de suport de l'administració que no existien, no? I ara actualment, gràcies a, a que les famílies acollidores s'hagin associat d'alguna manera o d'una altra, hi ha diferents aspectes que alguns encara s'han de millorar per millorar el suport a les famílies acollidores, però que també fa que també ha fet que moltes de les coses que abans no tenies com a suport ara tinguis, no? O sigui, crec que el procés inicial és molt potent en el sentit de que tu els coneixes en un centre, primer fas un coneixement i nosaltres vam trigar bastant, vam estar com mesos coneixent-los en el centre de menors, veus com de seguida i de sobte la seva vida es torna com un infant normal, no? I llavors aquí, jo crec que és un xoc com molt positiu, no? Després té l'altra part, no? De dir, tenen visites amb la família biològica, mantenen un cert estat de nervis perquè la seva situació és provisional, encara que sigui indefinidament provisional, i tot això els hi costa de viure, no? I per tant tens puja i baixes bastant potents, no? Les mateixes entitats que et fan el curs i la validació com a família acollidora et fan l'acompanyament durant tot el procés. O sigui, de dir, tu mentre aculls tens una entitat i unes persones de referència a les quals trucar, a les quals demanar i una mica vehicular recursos que necessitis, no? No només, tens un telèfon i una persona que et pot assessorar o que et fa, una mica el seguiment del cas. I una part de la societat no sap el que és l'acolliment familiar, no? I després hi ha una altra part de que les persones desconeixen o no posen rostre en aquests infants, no? Una experiència que a nosaltres ens ha passat en una escola de Badalona és que a base de que la gent veiés un noi acollit en família, no? Posés cara, rostre i veiés que bé, no és tan estrany, no? Un nen, és un nen normal, té les seves circumstàncies i les haurà de viure amb elles tota la vida, però és un nen normal. Una, és molt positiu que els nois no visquin en centres, sinó visquin en famílies. I això és que ho veus al cap d'una setmana de viure a casa, no? Dos, no és tan fàcil. O sigui, de dir, les persones que vulguin fer això també han de saber que la història pot ser molt bonica, però també és molt remoguda. I per tant han de saber acceptar que bé, el terra es mourà una miqueta i que acceptin aquesta situació sense problemes. Malgrat continuï sent superpositiu pels nois que aculls a casa, no? Omple i buida. Omple i buida a la vegada, no? De dir, al final mires enrere i dius, ostres, tot el que has arribat a patir o a fer, i bé, probablement és un sac ple, molt gastat, però molt ple de moltes experiències, no?